hi ha crisis, però els que fan les coses bé no tenen crisis. A Europa, tota la gent que està en temes d'alimentació ecològica, agricultura ecològica, producció, distribució i tal, estan creixent entre un 20 i un 25%. Tot no està en crisi. Les energies renovables estan creixent. La banca ètica estem creixent a tota Europa. Per tant, bueno, anem a mirar quines coses s'ensorren i per què, i quines ens estem mantenint. Clar, quan tots, ja dic, quan tots creixien cents de milions, nosaltres no. Ara cauen, nosaltres seguim. Aquesta és la clave. No, no fem una economia especulativa, fem economia humana, al servei del ser humà. No? Aquest seria el canvi que hauríem de fer ara. I ara és una crisi, i si reaccionéssim, benvinguda la crisi, perquè ens ajudaria a canviar. A mi el que em preocupa és que estic veient algunes decisions i alguns comentaris i algunes coses que penso no ho he entès on està el problema. Estem seguint posant parxes per tornar-lo d'abans. A veure si tornem a créixer com abans. Si és que no hem de créixer com abans. Un creix, els nens creixen quan són petits. Quan arribes a una certa edat ja no creixes, madures. I aquí volem seguir creixent, no, hem de madurar. No podem seguir creixent perquè és que el planeta ja no ho aguanta. És que ja no es pot. Doncs anem a veure com madurem, anem a fer les coses d'una altra manera. No tot és produir i consumir, també perquè no consumim cultura, que no deteriora el medi ambient, i també es pot fer economia a base de la cultura. No? Llavors, tot aquest canvi de filosofia, de consciència de la vida és el que toca fer ara. Possiblement, tal com estava la situació, si no s'hagués ajudat, potser el daltabaix podia ser més greu. Però el que no podia ser és una carta blanca, és a dir, tenia que ser a canvi d'algunes coses. És a dir, jo entenc que la situació de tan greu, tot i que deia, no, la banca espanyola no té cap problema. Bueno, millor que no ho remenem. Millor que no ho remenem com està algunes entitats espanyoles. Entenc que potser feia falta, però tenia que ser a canvi d'algunes condicions. És a dir, no pots seguir fent això, no pots fer allò altre. És a dir, has d'entrar en una línia de coherència, d'ètica, de seny. Però s'han posat uns diners, teòricament, per ajudar perquè es donin crèdits. Pel que m'està arribant no surten aquests crèdits. Però, en canvi, és del domini públic, ara entitats espanyoles estan invertint en bonus del tesor americà perquè dona més benefici. És a dir, no tenim diners per invertir aquí, però estem invertint en bonus del tesor americà, que a més és un factor de risc impressionant. No? Aquesta crisi financera no ens afecta a nosaltres. Per què no ens afecta? Perquè nosaltres no hem fet mai especulació. Nosaltres fem economia real, aquesta és la diferència. Clar, quan fas especulació guanyes mils de milions, però després ve la patacada. Nosaltres, jo sempre dic, creixem orgànicament, com creixen les coses de la naturalesa, de mica en mica, llavors, i ens agrada créixer junts, no que uns guanyen els altres sensors. És a dir, aquí es tracta d'anar a poc, però tots... Per tant, la crisi aquesta no ens afecta, tenim diners per financiar tots els projectes que ens vinguin, però que siguin viables, no? I ens està venint molta gent. I aquest conveni que us deia, que hem firmat amb la Generalitat, és perquè moltes entitats del sector social, que treballen amb discapacitats o amb col·lectius de risc o així, els seus bancs i caixes de tota la vida els han tallat el crèdit, els han dit prou. Els motius, bueno, no hi entro. Els han dit prou. I són empreses viables. Però bueno, potser hi ha coses que donen més benefici. Clar, si tu, el teu criteri és el benefici, doncs hi ha bancs que prefereixen invertir en coses, que invertir en projectes que donen més diners. Nosaltres no. Pensem que és preferible el benefici social i humà que el benefici econòmic, que també l'hem de tenir, però dic, sempre està en segon lloc per nosaltres. Si no canviem el nostre comportament amb els diners, el món no canviarà. Aquesta és la dificultat, perquè la gent, tothom té molts valors, moltes idees, però el diner i la pela és la pela. Doncs no, ara és un moment de canviar. És a dir, no pots tenir uns valors, uns ideals, i que els teus diners estiguin al servei d'una altra cosa. Hi ha gent que és ecologista militant i els seus diners potser estan en una empresa que fabrica transgènics. O ets un pacifista, els teus diners estan en una empresa que fabrica armes. Doncs no pot ser. Jo el que els dic, els teus diners han d'estar en la mateixa línia on tens el teu cor i els teus ideals. Si no, el món no funcionarà. Per això els dic, si no sou capaços de canviar davant, com voleu canviar el món? No podem, clar, amb el tema dels diners, els valors sembla que estiguin a part. No. Per això el món està malament. Per això hi ha crisis. La crisi no perquè la gent dolenta domini, sinó perquè els que teòricament són bons i tenen ideals, a l'hora d'actuar, actuen igual que els altres. Perquè a l'hora de tocar els diners, els valors són uns... Per què? Perquè el nou déu del món és el diner. Aquí és on hem caigut tots a la trampa. I això és el que s'ha de canviar. I això, per sort, està canviant moltíssima gent. Milers de persones ens estan venint aquí sense fer publicitat, perquè han descobert això. I després resulta que si fa o no fa, paguem el mateix. A vegades estem parlant de dècimes. Però aquella obsessió, no, és que allà em paguen mig punt més, és que allà em regalen una coberteria. Per què la vols, una coberteria? Imagineu-vos els mils de milions que es mouen en banca, que es moguessin amb consciència i responsabilitat, o només per codícia. A vegades diem, no, és que els governs han de canviar, les empreses han de canviar. No, tu has de canviar.
Tu has de canviar, com deia el Gandhi, no? Tu has de ser el canvi que vols veure en el món. Siguis tu aquest canvi. Ja veuràs després com el món canvia, no? I nosaltres hem demostrat que és possible fer-ho. És a dir, si un banc pot ser diferent, tot pot ser diferent. Però clar, depèn de tu. Nosaltres, diem, la nostra missió, el nostre objectiu i fins i tot la nostra vocació és ajudar a transformar la societat. És a dir, utilitzar els diners de la gent que ens els confia a nosaltres, els seus estalvis, utilitzar-los no per enriquir-nos, sinó per ajudar a transformar el món, per millorar la vida de la gent, per millorar el medi ambient. Aquest és l'objectiu. Això no vol dir que no guanyem diners, però per nosaltres el guanyar diners és el resultat. O sigui, l'objectiu és fer allò perquè allò és útil per la humanitat. Si ho fem bé, també guanyem diners. Aquest és l'ordre de valors i d'importància. En banca és al revés, és a dir, el que volem és guanyar diners i com ho fem és igual. Llavors aquesta és la gran diferència. Per lo de més, som un banc normal, registrat en el Banc d'Espanya, donem els serveis que dona un banc, tenim gent que els nostres clients, alguns, som el seu únic banc, cobren la nòmina aquí, paguen els rebuts, tenen targeta de crèdit per comprar o per treure un caixer. O sigui, l'operatori és un banc, vull dir, perquè a vegades hi ha gent que es pensa que som una ONG o una fundació, no, som un banc, però la missió nostra és diferent. O sigui, nosaltres pensem que els diners són poder, aquest poder el pots utilitzar per enriquir-se uns quants o per ajudar a canviar el món. Aquesta és la nostra vocació, així va néixer el banc i així s'està mantenint i per això també ens va bé així. No? Crèdits al consum no donem perquè, bueno, hi entraríem en un tema filosòfic. Nosaltres pensem que els crèdits han de servir per generar riquesa, no per endeutar-se abans d'hora. No? L'únic tipus de crèdit que fem és aquells que ja són clients nostres de fa temps i es compren una primera vivenda, sí que els hi fem una hipoteca per comprar el pis. Perquè tampoc tindria sentit que un client que ho té tot aquí i es vol comprar un pis i se n'hagi d'anar amb una altra entitat a demanar el crèdit. Però diríem, què ens havia passat? No? Dèiem, no, per hipoteques no. Llavors què he de fer? Tenir la compte aquí i anar a un altre lloc? Llavors aquesta és l'única excepció. Nosaltres pensem que el crèdit ha de servir per generar riquesa. Per tant, crèdits del consum no els estem fent. No descartem, està en estudi, potser en el futur, si un necessita el cotxe per algun motiu i és un cotxe d'aquests ecològics que estan sortint, elèctrics o híbrids, poder-ho contemplar, bueno, ja ho mirarem. Però mai serà una cosa perquè vulguem fer diners, en tot cas serà per no deixar els clients penjats o perquè allò porta un valor afegit de sostenibilitat, no? Perquè sempre aquest és el criteri. Invertim si allò porta alguna cosa a la humanitat, no per si ens dona diners. Parlo de fer canvis personals que ajudaran a canviar el món. Primera, consumir ecològic. Això és un tema tan important i aquí encara no hi ha consciència. És a dir, l'alimentació ecològica en aquests moments hauria de ser l'única viable. Primera, per la nostra salut, perquè ens estem posant una quantitat de porqueria al damunt que no és d'estranyar, cada vegada hi ha més gent que té al·lèrgies, dermatitis, no sé què, però si mengem porqueria. Aquesta és una. Consum ecològic, perquè a més, el causant del canvi climàtic, el 60% del causant del canvi climàtic és l'alimentació, és a dir, l'agricultura intensiva. No són els cotxes, com ens estan dient. És una agricultura amb pesticides. Això s'ha de canviar. Per tant, quan canvies el consum, estàs canviant el món. Després, un consum responsable. No podem seguir comprant, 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 perquè comprem perquè estem malament. La gent se sent buida per dins i vol comprar per tapar aquest buit, però no el taparàs mai, perquè estem buits d'altres coses. I aquest consum exagerat de que el que em dóna la gana ho tinc com vull, el preu que tinc, no pot ser. Per tant, consum ecològic, consum responsable, comerç just, és a dir, pagar el preu just de les coses. Quan pagues barat, al final hi ha explotació humana, en algun lloc, encara que no ho vulguis mirar. Llavors això és el que hem de difondre, la força que tenim com a consumidors, però no per pressionar per preus i aquestes coses. A vegades hi ha gent que es junta en cooperatives per aconseguir preus més barats. No és per aquí per anar, és per aconseguir un món millor. Potser hem de pagar més car perquè l'altre visqui bé i consumi menys i que sigui ecològic. O sigui, això és el que hem d'anar, apuntant-nos a un canvi de consciència. I el consum posa en evidència on tenim els valors. Però tu pots tenir grans idees, però després com et comportes a la pràctica? I això és el que canvia el món. La gent, hi ha gent que ara hi ha una moda del pensament positiu. No? Tu pensa en positiu i canviaràs el món. Jo els dic mentida, perquè hi ha molta gent que pensa en negatiu i a més actuen. Per tant, si tu passes el dia a casa pensant en positiu, el món està igual de malament, perquè els altres estan actuant negativament. Pensa en positiu i actua tal com penses. Això és el que hem de fer.